Seafood és la primera fira del sector del peix i marisc al món. És una excel·lent oportunitat que es faci aquí a Barcelona, a Catalunya. Aquí acompanyem a una vintena d'empreses catalanes del sector del peix i marisc. Realment s'amplien els contactes aquí i després hi ha una labor que es fa més endavant ja de pura venda, però el contacte inicial és aquí. Nosaltres tots els anys que hem fet la fira l'hem fet en Prodeca. Ho tenen plantejat d'una manera que ens permet preocupar-nos d'atendre els clients i no d'haver de muntar una fira. Som majoristes de peix tradicionals, diguéssim, el peix a l'engròs tradicional, però els últims anys també ens hem volgut diferenciar o buscar productes una mica de més valor afegit, buscant també nous públics, càterings, escoles, nens petits. Des de l'any passat que es va traslladar a Barcelona, seguim apostant per aquesta fira. Per què? Perquè som una empresa exportadora, la majoria del negoci l'estem exportant, és necessari la presència aquí en aquesta fira. En principi nosaltres tenim una part d'exportació, sobretot França i Itàlia, però principalment aquest any han vingut molts proveïdors de Xina que amb el Covid els anys anteriors no van poder vindre i la veritat és que aquesta fira va molt bé per fer nous contactes i mantindre els que tenim. Parlant amb empreses que estan venint, que s'hi han sumat, és una manera d'obrir-se més a la internacionalització. Algunes d'elles no havien estat mai a la Seafood, tenint-ho tan en prop, s'han apuntat i ja estan fent negocis en aquest mercat tan global.